¿Qué has echado a marejar o qué? Sí, sí, una mica. ¿Sí? ¿Es la teva primera vegada? No, no, m'he marejat altres vegades. Però estic bé, eh? Vale, vale. Estic molt bé. El que t'has perdut, Miqui. No saps el que t'has perdut. Allà baix és tot guapíssim. Què tal, com vas? Escolta, què fem aquesta nit? Fem una estrella a casa? Una què? Una estrella d'am. No, no, sí, ja t'he entès, ja. Això és el que més em sorprèn de tu. Les ganes que tens sempre de complicar-te la vida. Com vols que fem una estrella d'am? Pensa, home, pensa. D'on traiem ara mateix l'ordi? Perquè no ens val qualsevol cosa, eh? Només ens serveix si és de varietats pures seleccionades i recollides al seu punt òptim per agricultors locals. Vinga, no ens liem. No, no ens liem, no. Necessitaríem tenir la nostra pròpia malteria. Ja queden molt poques cerveseres amb la seva pròpia malteria, saps? Necessitem que sigui nostra per garantir que cada gra germina i es torra com nosaltres volem. I jo no em veig, tio. No em veig allà hipotecant-me per tenir la meva pròpia malteria. No. Però ho tinc ja en pagar el lloguer del meu pis. Però quin pis, Miqui? Si portes 6 mesos ficat en el meu. Bueno, no em canvis de tema, perquè després necessitaríem arròs. Que no hi ha problema. Afortunadament estem en un país d'arròs, però hi ha llúpol. Ah, el llúpol, és veritat. Ah, llúpol, sí. Per aconseguir el millor llúpol hauríem d'anar fins a Hallertau. Saps on està Hallertau? Hallertau? Està lluny, veritat? Ah... Ah, Alemanya, tio, Alemanya. I com anem fins allà? Perquè no tenim cotxe, estimat. Algú se li va oblidar fer la reserva a l'empresa de lloguer, no et sembla? Això ho havies de fer tu. Ah, i després hi ha la història del llevat. Tu no eres l'any d'antiguitat que té la soca de llevat amb què es fa una estrella? Em sents o no? Sí, sí. Que si vols, després baixem al forn de pa del poble i preguntem, però... No, no cal, no cal. I després de la fermentació hauríem de fer un repòs de 2 setmanes. 2 setmanes, com a mínim, eh? 2 setmanes, no 2 o 3 dies, com fan els altres. No, no, 2 setmanes. Jo no ho acabo de veure, tio. Així en una tarda, em sembla molt exagerat, la veritat. Perquè l'estrella d'am o es fa així o no es fa. Ni additius, ni conservants, com abans, amb ingredients naturals i una recepta amb més de 140 anys. És que són més de 140 anys, tio. A més, per què ens hem de complicar la vida si no tenim a la nevera una capsa sencera que vam comprar ahir? Té, veu. Fer una estrella d'am. Seria més probable que sortís jo al següent anunci amb la Laia Costa. Ei! Ei, què tal? Hòstia, tio, acabo de punxar el cotxe. Acabo de punxar la roda i estic mirant si hi ha cobertura des d'allà, però no trobo. Teniu cobertura vosaltres o on? Fixa. És que he estat bussejant aquest matí, saps? Ah, sí? Sí. El meu amic no ha entrat perquè es mareja una mica. Ja. Jo sí. Una mica... Sí, sí, ell és una mica així. Tu sí, no? Sí. Saps com acaba això, oi? Va. L'anunci. L'has de tancar tu, Miqui. Estrella d'am. Què? Estrella d'am. Ja, m'he posat molt intens, no? Va, ho has de veure. Va, ho intento. Estrella d'am. Des de 1876, fent una bona cervesa al Mediterrani. Què tal? Bastant bé. Bastant bé, no? I faltava passió, jo crec, eh? Sí, no? Ara amb passió, va. Vinga, una més? Va, ho intento. Estrella d'am. Des de 1876, fent una bona cervesa al Mediterrani. L'has fet igual! No, no, hi havia més passió.